La declaració als jutjats de l'alcalde de Sant Joan de Vilatorrada ha quedat suspesa degut a que s'ha personat a la causa la Fiscalia de l'Estat. Gil Arizo havia de prestar declaració en qualitat de perjudicat per la violència policial de l'1 d'octubre a l'escola Juncadella, però a darrera hora l'advocacia de l'Estat ha decidit personar-se en la causa en representació del Guàrdia Civil que va rebre l'impacte d'una cadira en entrar-hi. Per això ha demanat temps per instruir-se en la causa i les declaracions de les quatre persones que van patir lesions a l'1 d'octubre en aquest centre s'ha aturat. De totes maneres, i malgrat això, no ha de suposar cap canvi important, tampoc es descartaria que les qualificacions dels implicats poguessin arribar a canviar. Bueno, és que, per una banda, em sembla que no és original meu, però jo he vingut aquí doncs, per uns danys petits sobre la meva persona, igual que els altres ciutadans de Sant Joan que estan en la mateixa situació, i tenim la sensació de que som com els acusats de la situació, no? I això que em demanes, doncs, si pot tenir alguna altra derivada cap a la meva persona. Bueno, a veure, no podem amagar de que jo estava allà doncs, com a ciutadà, però també com a alcalde, no? Aleshores, doncs, bueno, doncs es poden lligar caps i sí que em poden doncs, relacionar amb altres situacions, com pot ser desobediència, vull dir, tampoc no estic destapant res que no se sàpiga, no? Però en principi, bueno, depèn tot del fiscal o de la jutgessa en aquest cas. Tot i això, avui sí han declarat altres dues persones que van resultar agredides en un altre indret de la població, a l'IES Kerkus de Sant Joan de Vilatorrada, ja que es tracta d'una altra causa. En tot cas, per a l'advocat defensor d'Arizo, pot ser normal que la defensa del Guàrdia Civil es personi, però no deixa de ser curiós que s'hagi tardat tant a fer-ho. Són causes diferents, hi ha casos obertes per cada lloc, a cada punt de votació. El que sí que en tot cas és a destacar és el fet que aquesta personació a l'advocacia de l'Estat sigui en aquest moment, una mica tard, o diguéssim que ha tingut oportunitat de fer-ho bastant abans, però bé, tothom es persona quan li sembla que s'ha de personar, i aquesta personació ha sigut just abans de començar les declaracions de perjudicats per aquests fets. No és estrany, des del punt de vista que hi ha un agent de la Guàrdia Civil que va rebre unes lesions, no entraré a valorar el grau d'aquestes lesions, però sí que certament no es va rebre unes lesions producte de que se li llencés un objecte i això pugui constituir-se com a tal com un delicte d'atemptat contra un agent de l'autoritat. I per tant que aquesta persona en el seu dret doncs, pugui personar-se i com que és un funcionari públic ho faci en nom d'ell l'advocat de l'Estat. No és estrany que això passi. Mentre la cúpula de la Fiscalia Catalana ha decidit aquest dimarts continuar amb les diligències d'investigació contra desenes d'alcaldes que van col·laborar en el referèndum de l'1 d'octubre. A la Catalunya Central només havien declarat els batlles de Manresa, Mollà i Sant Pere de Torelló, però ara no es descarta que siguin citats la resta. Per altra banda, dilluns està prevista la declaració com a investigat per un delicte d'odi del regidor de Sant Joan de Vilatorrada, Jordi Pessarrodona, que, com a pallasso, va posar amb un nas de pallasso al costat d'un guàrdia civil el 20 de setembre en la concentració de Barcelona.